Avui us porto una eina de correcció desconeguda per les nostres terres, però bastant usada als Estats Units, on això de les classes online és molt més comú. Es tracta de Floop. Amb aquesta senzillíssima eina podreu oferir correccions de qualsevol àrea als vostres alumnes o feedback mentre ells van desenvolupant el seu projecte. En concret, crec que és una eina molt convenient per a docents de matemàtiques, art o ciències de secundària, on les virtuts del Google Classroom es quedaven bastant curtes. Amb Floop podreu posar comentaris just a sobre de la foto del full dels deures i, encara millor, reciclar comentaris que hagueu posat en altres feines, perquè ja sabem que al final molts alumnes acaben fent els mateixos errors. En aquest vídeo us mostraré com corregir i afegir comentaris amb el Floop. En un altre vídeo del mateix canal podreu veure com registrar alumnes dins del vostre curs. És aquest link de dalt a la dreta. Una de les millors virtuts del Floop és que és gratuït tant per a mestres com per a estudiants, de moment. Primer enregistrarem. Si us voleu saltar el registre, aneu al minut 1:56 d'aquest mateix vídeo. El registre és ben fàcil, aneu a Sign Up i cliqueu l'opció per a docents, I'm a Teacher. Introduïu les dades que us demanen, email, contrasenya per a Floop, nom, cognom, nom que es mostrarà al Floop, nom de l'escola i marquem la casella de les condicions d'ús. Llavors posem el nom de la classe i diem si hi ha alumnes menors de 13 anys. Si sou de secundària, segurament no hi haurà gaires problemes, però per als de primària potser seria millor que els pares es registressin i estalviar-se tot el procés de registre de menors de 13 anys. Ho deixo a les vostres mans. Si apretem Go to Dashboard, anirem a la pantalla principal. Veiem que hi ha la classe de quart que hem registrat. Si volem que els nostres alumnes es puguin registrar, hem d'anar a Students i ens sortirà el codi que els nostres alumnes hauran d'escriure. En el nostre cas és MT417. Quan els alumnes ja s'hagin registrat, ens sortiran a la llista. En aquest cas li he posat alumne 1 de nom, però sortirà el nom que l'alumne hagi registrat. Per crear una tasca apretem el signe més que hi ha al costat del Current Assignments, feines actuals. Posem la data i hora límit, el títol de la feina i la descripció. Cliquem Save. Llavors apareixerà a la nostra pàgina i també a la pàgina de l'alumne, que podrà posar Submit i adjuntar un arxiu. Llavors, els docents podem mirar les feines que ens han fet arribar. Cliquem a sobre de l'alumne i veiem la foto que ens ha enviat. Llavors tenim diverses opcions: rotar, crear comentaris i seguir converses. En primer lloc, rotarem la foto, ja que estava torta. Cliquem aquí i anem girant. Guardem. Després crearem alguns comentaris que farem servir diverses vegades. Per exemple, bé o error. Posem el comentari i el guardem al banc de comentaris. Per fer-los servir, els arrosseguem cap al lloc de la foto on els volem posar. Per a mi, el més difícil és saber on els estem posant exactament. Normalment queden en algun lloc proper a la part inferior del cursor. Com més gran i clara sigui la foto de la feina, més exacte serà tot. Per posar comentaris específics en una part de la feina, simplement hi cliquem, i escrivim el que volem i guardem. Anem fent amb tota la feina. Si veiem que hi ha algun comentari que no ens agrada o no ha quedat bé, anem a la secció de Converses i l'eliminem amb el símbol de paperera. Podem també posar la nota final i per entregar-lo posem Submit. Després podrem canviar la nota. Ara veurem com ho veu l'alumne. L'alumne rep la correcció amb el número de comentaris que li hem fet. Els punts grocs són els comentaris. Els pot anar clicant i veurà el que hem posat a cada lloc. També pot escriure-hi la resposta corresponent. Per cert, si voleu continuar veient vídeos sobre educació i eines digitals, no dubteu en subscriure-us a aquest canal de YouTube, Escola a Casa. El millor és que el professor, al seu torn, pot veure els comentaris que ha escrit l'alumne i tornar a contestar si és el que vol. Per exemple, si finalment s'ha donat la resposta correcta, es pot confirmar que ja està bé. Aquesta eina és certament interessant per a docents de matemàtiques, ciències o fins i tot d'educació visual i plàstica, entre d'altres. L'únic problema que li veig són que hem d'aconseguir registrar tots els alumnes o famílies, i això a vegades porta temps. És per això que he creat aquell altre vídeo que podeu enviar a les famílies per a que entenguin com registrar-se fàcilment. El deixo aquí al costat.
Ens veiem a la propera!